Molta atenció, el Mallorca pot rebre una sanció important, per això que veureu ara en imatges. Mireu, s'informa que la Lliga de Futbol Professional ha enviat avui en el comitè de competició i que dijous enviarà la comissió antiviolència per denunciar càntics que inciten a la violència i al racisme. A l'escrit d'aquesta setmana, la Lliga recull escrits de supporters del Mallorca contra els aficionats de l'Atlètic Balears diumenge passat, en el partit contra el Mirandés. Aquesta denúncia pot suposar una bona multa per al club.